València, any del senyor de 1238. Les tropes del rei Jaume I, des del campament del Puig de Santa Maria, sitien València. El rei Zayan, desesperat, tracta de fer front a un destí que el seu cor veu inevitable. Però, per tal de no desanimar als ciutadans i a la seua cort, no es priva de mostrar a tots la gabaubança i l'encís d'una terra que és el paradís d'Alà. Negres presagis me banyen i ofeguen la meua ànima. Maleïts cristians. Valancinya meua, quan terrible esta desgràcia. Alà et va dotar de vellea, les mans dels creients te cultivaren, te donaren alegria i pariren rusafes de les marxals. Ara, els teus murs s'evaden i vacilen a les espentes d'uns bàrbars que estan desfent els fonaments i enderrocant les torres que abans enlluernaven. Les aigües del Guadalajara són separades i les séquies d'aigua clara estan enfangades. Ja no creixen les flors ni els fruits de les teues rusafes perquè jocs rabiosos les arranquen. Les hortes eixugades ja no són el plaer d'un poble que es delectava en el cant de l'aroma dels ocells i de les plantes. El teu grau, que era un orgull, ja no rep les riqueses dels pobles juntants. El terme grandiós, on s'alça el teu tron, t'envolta d'un desfum devorat per les flames. Valancinya, aquestes paraules estan inspirades pel dolor i el dolor me trenca l'ànima. Senyor meu. Alibatà, quines notícies me portes? Crec que no són molt bones, senyor. Parla, que el meu cos ja està fent per a les proves que Alà diàriament m'envia. Senyor, seguint les vostres ordres, juntaren totes les forces des de Xàtiva fins Onda per atacar el Puig. 500 cavallers i 40.000 homes de peu disposts a fer-se en el Tossal al tren de l'alba. En vanguardia anaven els peons de Xèrica, Sogorb, Llíria i Onda.
que prengueren les possessions cristians. Per a poc, ells se llançaren costera avall i en l'ajuda d'una esquadra d'almogàvers, emboscada, tancaren vostra avantguàrdia partint-la per mig. En retaguardia, sentint com l'enemic avançava i pensant que venia tot l'exèrcit del rei Jaume, m'emprengué la fugida. Va ser terrible. Però com és Us possible? perseguiren. Però com és possible? En les forces que vas juntar i el rei en Jaume en Osca quedava soles la guarnició, pràcticament sense armes i nodriments. No, senyor. Fa 4 dies arribaren 4 naus al port de Montverde portant subministros per a 2 mesos per a defendre el Puig. Encara això, a on està l'orgull dels fills de l'Islam? Alà, Déu meu, acàs estàs deixant-nos en mans dels infidels? És menor el teu poder que el d'un home mort en una creu? És precís demanar ajuda al sultà de Tunísia. Fes córrer la veu de que vaig al camp de Llíria a recuperar forces per a contraatacar. Això te tindrà les batudes dels cristians. Estem preparats. I Ben Alabar ja està dispost per a partir cap Tunísia. I ara faré córrer la veu de la seva estratègia en la vostra llicència. Marxa i que Alà guiï els teus passos i al nostre poble. Vingau a balancinyar en els vostres genets. Així hem caigut en desgràcia. Les mesquites es van a convertir en esglésies i la crida a l'oració en vol de campanes. Quanta pèrdua! Reviurem el passat. Convertiran en ruïnes les escoles on es recitava l'Alcorà. El paisatge que encantava els nostres ulls serà sec i endurit. Un infidel ha vingut a esborrar tanta bellea i a dur-nos perdició, desfer-nos molt a trossos i ni dorm ni reposa. Vingau a balancinyar en els vostres genets. Espòs meu, que el nostre amor regamplós, les flors de la rosada i les llàgrimes se tornen pluja. Res ha canviat entre nosaltres, excepte el destí. Torna, queixem-nos junt del fart que nos envolta. Sol resta en el món viure un alè que cuando busca unirse a tu. Sent de nou, vine en mi, encara n'hi ha jardins en balancillar, agobiat al vent de les flors. Encara queden fonts, jugant en l'eco, quan l'ombra s'acerca a d'elles. La suau frescor del zèfir a recordar-vos els banjaments que partissin un ardent cor. Vingau, fruint de les bellers que Alà, el omnipotent i misericordiós, nos concedís. Belles.漂ってる
benvingut sigueu a aquest puig de Santa Maria, que miraculosament enarbora el vostre penó. És que Déu el nostre Senyor nos té baix la seua providència, però també que sense el vostre coratge este puig estaria en mans dels sarraïns. Per vos i Santa Maria, senyor. En gran dolor reberem la notícia de la mort del vostre pare i el meu parent fidel, en Bernat d'Entenza, al que vos honoreu en les seues virtuts. Va morir musitant el vostre nom, senyor, i acollint-se en la gràcia de Déu. I nosaltres, plens d'angoixa, hem vingut des de Terol preocupats per les notícies de que Sayan havia atacat el nostre puig. Un gran atac d'un exèrcit, al que l'invocació de Santa Maria i un atac oportú per part dels almogàvers es varen donar forces per a repel·lir. En lloc d'una despeta per a nosaltres, va ser tot una massacre per a ells, els que perseguiren fins al riu Set de Follos. Més de 5.000 morts comptaren, molts d'ells a causa de l'esglai, pues no es trobaren cap ferida. I els nostres? Els nostres. Vora 400 infants entregaren la seva vida. Entre ells, el capità Ximénez de Llucia i el seu fill abanderat en Bernat, que es llançaren entre els enemics i es trobaren morts enmig d'un gran número d'ells. Ens havien informat de que Sayan havia reunit l'exèrcit i que vos estaven sitiant. Podreu comprovar, senyor, que no és aixina. Segurament ha sigut un ardid de Sayan per distraure vostra campanya per terres de Terol i aixina recuperar posicions. Prendrem això com un avís de la providència, lo qual mos ha servit per a procurar-vos armes, nodriments i 80 cavalls. Ara, mentres, nos descansarem i en 2 dies partirem fins a Oropesa i Penyíscola. Enterats de la vostra arribada, ja teniu preparades les vostres dependències. En vostra llicència anirà a comprovar que estan a punt. Gràcies, en Berenguer. Per cert, enterats del valor demostrat pel vostre fill Guillem, demà en la Santa Missa el nomenarem cavaller. Gran honor és el que es feu, senyor. Senyor, vull parlar-vos en secret. Parleu. Sou frai Pere de Lleida, no? Per a servir a Déu i a vos, senyor. Volia dir-li que el meu germà predicador i jo volem partir junt a vos, pues no volem quedar-nos en el puig. I per què voleu marxar? No sabeu que així sou necessaris? Primer, per a predicar a l'exèrcit. I després, perquè si algú arriba al trànsit de la mort, quin millor que vos per a impartir penitència que un capellà que no sap. Vos diré per què volem marxar. Més de 60 cavallers i home dels millors d'este lloc m'han dit que siga de dia o de nit, només marxeu vos, partiràs-els també. Molt me meravella això, haver guanyat en la batalla, després d'entregar els cavalls que pergueren i demostrar el ressarcit que tingut, no tenen la paciència per esperar apenas 2 mesos en què tornarem i entrarem en València. Senyor, ha de saber que ja ha sonat el via fora. I si vos marxeu, ells partiràs també. I jo no seré l'últim, pues no tinc ganes de morir fins que Déu huiga. I si he de salvar-me d'allò no possible. Aneu i congregueu els meus cavallers. Espereu. Voleu que guarde el secret de les vostres paraules davant els meus cavallers? No, senyor. Podeu fer ús del mes. Tindria gran plaer en descobrir-en. Aneu, pues, i compliu el que vos he dit. Senyor, barons, convençuts tots de la gran mercè que Déu el nostre Senyor ens ha atorgat en la conquesta de Mallorca i de les terres des de Tortosa fins ací, congregats esteu ací per a servir a Déu i a nos. Me sé de dir-vos que frai Pere de Lleida m'ha dit que la major part de vosaltres té la intenció de marxar si no se ho feien. Molt me meravella tal pensament, sobretot al pensar que la nostra marxa
havia de ser més en profit vostre que en el de la nostra conquesta. Mes si tant vos pesa la nostra marxa, no sos diem i en este lloc que fem voto a Déu i a Santa Maria de que no creuarem Terol ni el riu de Tortosa fins que València caiga a les nostres mans. I per a que entengueu que la nostra voluntat és la de quedar-nos així fins conquerir este regne per al servici de Déu, en estos moments anem a ordenar de que vinga la reina, la nostra esposa. Nos ho hem dit. Cavallers, València per en Jaume, visca el rei, visca la reina. Gràcies, gràcies, Déu meu, per la mercè que em doneu des de la nostra joventut. Per vos hem guanyat Mallorca, Borriana i Tortosa. I per vos i de la vostra mà, València serà vostra. Ni la més gran de les conquestes es pot comparar en el plaer de la vostra presència. I per a mi, Senyor, sentir-vos junt a mi és el trec d'alba de la tenebra de les meues soletats, que no poden distraure les cors més gentils del món. Als seus cavallers, que no ha de fer penitència l'acord que fa possible la seguretat i l'esperit del meu Senyor. Heu tingut bon viatge? Ha sigut massa llarg per l'impaciència d'estar junt a vos, encara que hem deixat coses suspendents perquè vos esperen ansiosos en Aragó i Barcelona, on comenten que la conquesta de València és cosa de gran pes. Nos coneixíem aquest desig. Fa poc hem vingut a aquella frontera i sabem com estan les coses. Com pensen que es pot guanyar València sense sitiar-la i com ho anem a fer si abandonem ara el Puig. Si marxem, la seva gent podria replegar la collita i nosaltres hem de conquistar-la per fam abans de que li arriben socors d'altra banda. I a més, he jurat que no creuaríem l'Ebre ni Terol fins que entrem en València. Per això vos he fet vindre, per a compartir amb vos la victòria, comptant sempre en l'ajuda de Déu. I jo, Senyor, compartiré amb vos tot allò que el nostre Senyor i Santa Maria ens deparen. Cavallers, visca la reina! Visca! Un ambaixador ha vingut? Crec que sí, senyor. Feu-lo arribar. Davant. Ambaixador, diu que porta un missatge del seu rei. Que Alà, el just, omnipotent i misericordiós, vos done llarga vida, majestats. Alceu-vos, ambaixador, i que Déu vos guarde. Senyor, soc portador d'este missatge del meu senyor Abu Yumail Zayan i Ben Mardanís. Què m'aconselleu, senyora? No dubte que l'oferta és molt bona i el negoci és molt gran. Més si per al cor és molt agradable, la raó ha de fer seua la vostra paraula i està en xoc el vostre honor. Ja heu escoltat a la reina. Ambaixador, feu-li saber al vostre rei que agraïm la seva proposta, però este tracte no es convé, pues hem arribat al punt i hora en què València ha de ser precisament nostra o deixarem la nostra vida en l'intent. En canvi, li oferim a ell la rendició de la ciutat en les condicions que a ell
estime més oportú. Comuniqueu-li al vostre rei la nostra decisió. Mai podré agrair prou a Déu l'aventura que em va donar en vos. I jo, senyor, mai podré agrair la decisió del rei Esteve, mon pare, i l'empar de Santa Maria per gotxar-me un espòs com vos. Tot i que ha ponderat el negoci com molt grat, l'han rebutjat. No tenen altra idea que la de conquerir València. La nostra situació és terrible. Encara hi ha més. I pitjor. Veurà, quan eixia de la fortalea, m'he trobat en Alfaquí i en altre important de la vila d'Almenara, que anaven a entregar la vida als cristians. Traïdors, com ho han pogut perdre la fe en Alà? No és qüestió de fe, senyor, sinó de negoci. A canvi, han demanat 3 jugades de terres de les alquibes per a d'ells i 30 més per a repartir-se els seus parents. A més, han demanat 200 vaques i 1.000 entre ovelles i cabres i per fi 2 cavalls per cadascú per a que se les reputara com a cavallers. Ah, maleïts. Però, i l'alcalde del castell? Era una persona de la meua confiança. Segons m'han contat, va defendre la plaça. Inclús s'ha tancat en un grup de fidels. Però a sols té 2 solucions: o morir o rendir-se i fer també negoci. No poden resistir més, pues es menjaren fins els seus cavalls. Bé, pots retirar-te. Pobra València, quin destí més trista guarda. Com me torba a recordar-te quan l'estrella s'afona i desapareix. Sent desesperadament la mort de l'amada com qui ha perdut la joventut. Quantes nits de dolor he de sofrir encara en vela i gemecant. Alà! Senyor, volgut espòs, no podeu seguir a Eusina. Porteu-vos llunes en vela, entre sospirs i agitacions. Déu sabrà què és el millor per a nosaltres i per al nostre poble. Encara queden temps i lloc per a fruir els béns del Creador. Vingau, xiteu-vos junt a mi. Les meues carícies seran les de la mare que acarona el seu fill. De Castro, Uixó i Alfondex era motiu per a oblidar penes i fatigues. Me meravella la manera en què vos revelen els sarraïns, tots entusiasmats. Parleu en propietat, esposa meua. No era per nos, sinó per als animals, vestits i nodriments que regalaren. I encara més, otorgar el lliure exercici de les seues lleis i les mateixes franquers que fruïen baix la dominació de Sallant. Han sigut molts segles de que aquestes terres eren la seva pàtria. Una pàtria que recuperem per a la cristiandat i per a la glòria del nostre Senyor Déu, al que mai podré agrair prou el tindre una esposa com vos, que compartiu el conviure entre les besnades, ajudant i aconsellant-me en lloc de tindre un viure elegant entre palaus. Per a mi no hi ha millor palau que el lloc on puga conviure en el meu espòs, ni millor cor que la seva presència. És el jurament que vaig proferir les nostres noces.
Tinc el plaer d'anunciar-vos que les nostres reines han abandonat les aigües del Grau sense haver desembarcat cap forces ni provisions. Lloat siga Déu, va ser efectiva la rèplica que donarem als seus focs. Més de 1000 fogueres enceses al llarg de tota la costa els farien comprendre el poc cas que feien dels seus alarbros i quan poca confiança tindrien al desembarc. Que magnífic espectacle! Que fermosa estava València a la llum de tantes falles. Certament, ma senyora. Però les bones notícies no acaben així. Encara no? No, senyor. Conta. Hem rebut els 3 ambaixadors de Bétera, Paterna i Culla per a fer entrega de les seues viles. Lloat siga Déu, senyora, esta pot ser la senyal que el cel mos envia per a sitiar València. Berenguer, fes saber als nostres cavallers que en nom del nostre senyor mourem el camp al tren de l'alba i travessant el pas de la Marchal continuarem cap a la platja. Per allí creuarem el Guadalaviar, on erarem les senyeres, muntarem campament a 1 milla de la ciutat i en el trabuquet i el fundíbul que hem fet construir i portar des de Tortosa iniciarem l'atac a la torre de la Boatella. Bé, senyor, però heu de saber que els almogàvers han partit ja amb el seu servidor. Però com? Sí, a ocupar l'alqueria de Russafa, que està a 2 trirs de ballesta de la ciutat. Sense el meu permís, maneu de seguida a armar els nostres cavalls i en les senyeres desplegades anem a socorrer-los, pues poden morir sense remei. Sí, senyor. Senyora, vos, m'agradaria que es quedáreu així. Senyor, no vull faltar en l'obediència que el meu deure d'esposa m'obliga. Però sóc la reina, i el lloc de la reina és estar junt al rei. Jo partiré amb vos. Beneïda Violant, anem pues junts cap al destí que el nostre senyor ens depara. A este baix món, ara, quan l'estela del profeta està a punt de borrar-se de la més bella pàtria que han vist els meus ulls. Vos guarde, senyor. Alceu-vos, ambaixador. Que Déu vos guarde. Senyor, soc portador d'un mensatge, però és un negoci que no he de saber més que el rei i ningú dels cavallers de l'os i encara els rics homes del séquit, pues hi ha molts que prefereixen que València siga en les nostres mans per a fer ells negoci en el seu benefici. Cavallers, vos pregue restar a soles en l'ambaixador de Zallan. Retireu-vos i aviseu a la reina de que vinga a unir-se-nos per a d'este negoci. Senyor, no desitgeu cap escolta per a vos i la reina? Gràcies, en Berenguer. Estic segur. Vingau, senyora. Negocis d'estat fan necessària de la vostra presència. Nos tenim a la nostra esposa com la millor consellera i en estos negocis d'estat sempre demanem el seu dictamen. Senyora, vos pregue i mane que guardeu el secret de tot el que així es tracte i que no ho sàpia ningú de la cort més que els així presents. Senyor, em complau tot això que manifesteu perquè ningú té més interès que nos en el vostre honor. Per això, done gràcies a Déu contínuament de que tant vos a mi honre, pues en vos tinc totes les meves esperances. Conec quan convenient és que ningú sàpia notícia de cap negoci, pues ja hem vist a altres que han aprofitat a altres interessats. I és de temer que si així n'obren en coses més menudes, no es portarà el millor respecte a València, sinó que destrobarien per a no ser vos qui la guanyasse. Ja heu escoltat a la reina. Com veureu, no trobareu consellera més noble i discreta. Parleu, pues, de la vostra missió. Senyor, és de tanta importància l'assumpte que no sóc jo digno de tratar-ho. El meu senyor, Zallan, m'ha encomanat solament el dir-vos que, si vos plau, el tractarà el arrayàs Abula Malé, que a més de ser el seu nebot, fill de la seva germana,
És, després del rei, l'home més poderós de la ciutat i de tot el regne, i en qui té el rei tota la seva confiança. Podeu marxar, embaixador, i dir-li al vostre rei que rebrem al vostre arrayà. I a més, li enviarem 2 cavallers per acompanyar a Bulamalek fins a nos. Senyor! Com? Senyor! Però, Això no està dins del pacte que vos ha entregat el rei Sayar. Jo, en la seva llicència, tornaré a donar la seva contestació i deixo en les seues mans el destí d'estes persones alienes al desig del seu rei. marxeu, embaixador. Estos cavallers tindran complida resposta a les seues peticions. I tant si guanyen com si moren, respectarem la seua tornada a la ciutat. Podeu marxar. Berenguer! Berenguer! Vos pregue que feu vindre en Pere Ximeno de Tarazón i en Pere de Clariana per aprovar les seues forces davant d'estos cavallers. Sí, senyor. Benvinguts sigueu a Bulamalek. Com veureu, esta reunió queda en secret tal com volia el vostre rei. Nos coneixem el vostre il·lustre llinatge i desitgem que Déu vos done bona ventura. Tenim una gran satisfacció en esta visita i en ella vos honrarem i satisfarem per tal de que nos resteu agraïts. No esperàvem més de vos, pues no ignorem que tal és la vostra condició, que honreu i afavoriu sempre al que bé voleu. I de la mateixa manera podem honrar a la vostra esposa, de la que sabem que és la millor i més bella consellera que pot tindre un rei. Reconeixem i agraïm la vostra cortesia, ambaixador. Vos he de dir, senyor, que el rei Sayar no comprèn el vostre ultratge per haver dut les vostres tropes contra nostra terra, i molt més per no creure haver fet motiu a algú per a rebre tant de dany. No és cert que no ha fet res contra nos. Quan marxarem a Mallorca, va córrer les nostres terres aplegant Amposta i Tortosa i va lluitar a l'Uidecona que està en els nostres dominis. I a més, va menysprear el nostre honor quan en lloc dels 100.000 vessants que vàrem acordar per a la tregua entre els nostres regnes, tan sols volgué donar-nos 50.000. Això va fer desentendre-nos de la nostra amistat, ja que per ella va preferir els 50.000 vessants. Crec que no hem menyspreat el vostre honor, pues l'acord del vareu signar en Abuset, i el fi de les coses ha d'arribar al fi que Alà les destina. I això les hem de mirar, que ell el va donar per bo per als dos. Raó teniu.
Les coses presents són les que devien mirar-se i no les passades. Per això volem que digueu quines són les vostres intencions. I si és la vostra voluntat que el meu senyor vos faci algun donatiu. Bé sabeu la gran pèrdua de vides que ha tingut Valencià des que vos fortificareu en el Puig. S'ha talat tot el blat de la ciutat, de l'horta i dels millors terrenys del rei. Nos hem vingut a d'esta terra i totes les coses que hem fet en ella han sigut guiades per la mà de Déu. I pues que encara estem ací, no és la nostra intenció la de marxar-nos fins que entrem en València. Per tant, si el rei Sayam vol rendir-la, evitaria el gran dany que sofririen en la batalla ell, els seus soldats i els habitants. És més, vos acolliríem com a vassalls i per a tots aquells que volgueren marxar farien salvoconductes per a d'ells i tot el que es pogueren endur. Es donaria molta llàstima que es mataren, pues la major part del meu exèrcit vol entrar a sac en la ciutat. Tal és la nostra voluntat i cregau-mos que no és la nostra intenció la de fer-vos mal, si no ens obligueu a la força. Penseu, senyor ambaixador, en totes les persones innocents que podran sofrir la ira d'un exèrcit que ha suportat una campanya tan llarga i que ni nosaltres mateix podrien evitar-nos les mans. La conquesta de València no pot deixar-se a l'aventura. La seva caiguda és imminent i no poden dilatar més tant de patiment. I vos dic més, en cas de dilació del siti, podríem tindre el risc de perdre el rei, per ferida o per malaltia, lo qual faria perdre les condicions oferides. Vos agraïm, senyor, la vostra sinceritat i vos desitjos, encara que siguen dolorosos per al nostre poble. Crec parlar en veu de mon tio, el noble rei Sayam, per a dir-vos que ja que és la voluntat a la que vos guanyeu la ciutat, accepta els seus designis. I sap que la vila no pot resistir-se més i és la seva voluntat el rendir la plaça. Les condicions de la capitulació els pactaríeu els dos reis, esperant que la vostra generositat siga la que heu anunciat. Dita capitulació, proposem fer-la en el portal de Russafa en el dia en què vos estimeu oportú. Molt de temps hem estat esperant aquest moment. Per tant, en conseqüència, serà en el terme de 2 dies quan el vostre rei estiga dispost a reunir-se amb nos per assignar les capitulacions. Anuncieu la vostra arribada i no temeu que deixem de complir tot allò que hem convingut, lo qual farem per amor al vostre rei i a vos que heu tractat este negoci en el seu nom. Deixeu que vos honre com a reis de la meua terra i vos pregue mantindre este negoci en secret fins que ho confirme el meu senyor i s'anunci l'arribada per a tancar el pacte. En la vostra llicència me retiro. Senyor meu, rei en Jaume, esta és l'espasa de nos. Avui Humair Sayam i Ben Mardanís, rei de Valencià, per la voluntat d'Alà, l'omnipotent, just i misericordiós, que en els seus designis ha fet que vos l'entregue en senyal de rendició de la ciutat i del seu regne. Deixe en la vostra grandea la consideració de que en Valencià conviuen musulmans, gent noble d'este poble, junt a cristians i judeus. Espere que sapieu governar-les per a que continuen vivint en la mateixa harmonia.
i per a que treballen conjuntament esta terra, perquè el nostre Alcorà reconeix al profeta Jesús i a Marian, sa mare. Vos pregue de vos el concedir el mateix tracte als musulmans de Balansinyà. Guardeu la vostra espasa, monsenyor rei Sallant, pues l'heu dignificat en la defensa de la pàtria que ameu i que tant vos acostaren dir. Jo vos confirme les condicions pactades en el vostre rallant. Tots els habitants que vulguin romandre en la ciutat seran acollits com a vassalls, i per a tots aquells que vulguin marxar faré els bons salvoconductes per a d'ells i les seues famílies, i ningú es registrarà ni es farà cap vilania. Nos es donarem guiatge fins Cullera i Dénia i farem pagar en la vida a aquell que s'atrevira a desafiar el compromís de nos. Ara, tan sols vos demane que fixeu el dia en què l'entrega de València s'ha de verificar. Senyor, nos considerem que és precís esperar almenys 10 dies. És massa lo que em demaneu, pues l'exèrcit fa molt de temps que espera i ningú profit trobem ja en esperar tant, ni per a nos ni per a vos. En conseqüència, serà en el terme de 5 dies en què ser complits comenceu així. Siga-vos complida la vostra voluntat. Alú Amalek. Senyor, en el cor traspassar de dolor vos entregue el meu consentiment signat del conveni de la nostra rendició. Que Alà, el just, clement i misericordiós, vos guardi i guie en el govern del millor regne del món. I que Déu, el nostre Senyor, vos acompanya i guie allà on el vostre destí vos encamine. Vingau a mi, Sallant. Amics que vos quedeu, germans de la meua passió, beneïts sigau. Porten el meu cor esta pàtria, el cor em viurà sempre el record de Balansinyà. Ja havia enlluernat, sequis d'aigua clara, ges nobles i discretes són pàgines escrites per la seua mà. Ui he perdut de viure l'esperança. Balansinyà meua. El dolor m'inspira la meua paraula i el dolor me trenca l'ànima. Com puc despedir-te sense carregar les sabates en besos, portant per a sempre en els llavis la teua pols. Balansinyà, Balansinyà.
Barons, donem les gràcies a Déu el nostre Senyor per l'amor que ens mostra i per la mercè que ens ha fet en la conquesta d'esta ciutat. Cavallers, València ja és nostra! València per Jaume! Visca el rei! Visca! Visca! Thank you.